Nova victòria de l'Oar de Plata, la primera al carrer Bocatxó després de l'èpica classificació per a les fases assolida la setmana passada a la Roca. Les jugadores de Carol Carmona van demostrar per què porten tota la temporada a la part alta de la taula en un duel contra Benidorm, en el qual les locals van anul·lar les esperances rivals des del primer minut fins al 36-24 final. Encara ens estem recuperant anímicament perquè la veritat que va ser un partit molt, molt xulo, molt, molt intens, i acabar el partit no guanyant al minut 29 l'últim gol a favor nostre, doncs va ser bueno, un èxtasi, la veritat. Però sabent de que avui havíem de guanyar a casa per tota la nostra afició, de fer les coses bé i de preparar-nos, perquè al final el nostre objectiu ve d'aquí dues setmanes, bueno, després de la Setmana Santa, dues setmanes i ja el tenim. Va ser el millor, o sigui, girar-te i veure tota la teva grada allà seguint-te els partits i tot, o sigui, és que la Roca semblava l'Oar, o sigui, jo em sentia a casa perquè només escoltava l'Oar i animava la Roca i llavors escoltaves l'Oar que animava encara més, i la victòria jo també se la dono a ells, perquè sense ells jo crec que no haguéssim remuntat aquest partit al final. El maig va començar amb un breu intercanvi de cops que el Gràcia va sufocar ràpidament signant un més 11 al descans amb 5 gols de Janes sobre Pere. Les gracienques van mantenir el nivell en atac però van patir algunes desconnexions en defensa que van culminar amb un parcial de 16-15 a la segona part sense repercussions al marcador definitiu. L'equip tancarà la lliga regular la pròxima setmana a domicili contra l'Embolonda i buscarà el ple de triomfs per arribar a les fases amb la màxima confiança.